Una vegada que sapiguem, que sabem que el nen té un diagnòstic de TDAH, és important que l'escola ho sàpiga, perquè és un nen que té un abordatge diferent en qüestió d'actitud, perquè són nens que es mouen molt de la cadira, s'aixequen, parlen i poden distreure els altres nens de la classe. Llavors s'ha de fer un abordatge diferent i de recolzament, perquè, per això mateix, perquè són nens que no es concentren i tenen molta dificultat. Allargar una miqueta el temps d'examen o ser una miqueta més flexible a l'hora de corregir faltes d'ortografia. I també s'ha de fer un pla específic de psicopedagogia. El nen amb un TDAH és molt important l'ambient familiar. S'han de posar uns horaris, unes rutines, unes hores d'estudi, que és important també que facin exercici físic i uns horaris per anar a dormir, que siguin més o menys els mateixos cada dia. El pacient amb TDAH se n'adona molt sovint de les coses que fa malament. Llavors, el que és important és fer un recolzament positiu, perquè si els reforcem les coses que no fan bé, això farà que el pacient tingui una baixada de la seva autoestima.